UGT de Catalunya ha volgut presentar-nos un projecte molt important que han elaborat, que és donar una garantia a les persones de més de 55 anys que estan en situació d'atur i que no tenen perspectives. La proposta que fa la UGT de Catalunya és precisament que hi hagi dels pressupostos generals de l'Estat una aportació que els hi permeti cobrar el 100% del salari mínim, la qual cosa suposa un alleujament a la seva situació econòmica i també una garantia des del punt de vista de la jubilació. Hi ha col·lectius com els majors de 55 anys que cada mes creix el número de persones que està aturades. Ara estem pel damunt del 19% de persones d'aquesta edat que estan aturades. Quan va començar la crisi, el 2009, estaven al 4,5%. És en aquest sentit, en el sentit que nosaltres creiem que hem d'identificar a les persones, hem de buscar una solució a les persones i als col·lectius que estan amb més dificultats, i ens ha semblat que tots tenim un deute a les persones de més de 55 anys que han portat el país fins al dia d'avui, que han cotitzat 40, 35, 38 anys i que si no fem res no només no podran arribar en condicions d'una vida digna als 61, 63, 65 anys, sinó que a més poden veure mermada la seva pensió fins a un 38, un 40%. Crec que la quantia econòmica que l'hem situat en la proposta no és com per no fer-li front. Estem parlant de 1.400 milions d'euros, que per entendre'ns és el que ha costat el rescat del Càstor, i crec sincerament que després de rescatar els bancs, de rescatar determinades empreses, en aquests moments es tracta de fer un pas endavant per fer justícia amb una crisi que ha afectat a tothom, però d'una manera molt directa a aquestes persones aturades que no veuen cap possibilitat de poder trobar feina en un futur immediat. I és per això que convé fer aquesta aposta. Com diu la UGT de Catalunya, no es tracta només de rescatar bancs, sinó sobretot de rescatar persones, i en aquest cas el col·lectiu que creiem que en aquests moments està patint de forma més greu la crisi i a més està patint de forma molt irreversible, condicionant el seu futur. És per això que hem acollit de molt bon grat aquesta iniciativa, que la fem nostra i que la impulsarem en el Congrés.